Anem amb la primera menció de qualitat. Senyor Genovès, està perfecte, preparadíssim. Per elaborar un programa que planteja d'una manera innovadora la relació entre la música i els drets humans, tot creant un potent focus de difusió de reivindicacions en pro de la dignitat. Menció de qualitat per Notes de Llibertat, d'UJI Ràdio, emissora de la Universitat Jaume I de Castelló. Recullen el premi el creador i presentador del programa Sergi Moyano i els membres del seu equip Arnau Pastor i Paula Estall. Endavant! Premi que se'n va cap a Castelló! La música forma part de la nostra vida. A través d'ella escoltem la veu dels que estimen, patixen, somien. Notes de llibertat. L'aparador musical dels drets humans en la sintonia de Vox UGI Ràdio, amb Sergi Moyano. Molt bé, perfecte. Si voleu dir alguna cosa... Sí. Bé, bona nit a totes i a tots. Moltíssimes gràcies per este guardó i sobretot gràcies també a tota la gent que ha fet possible este programa. Notes de Llibertat és un programa que intenta relacionar la música amb els drets humans i com que estem en una gala i és un bon moment per a reivindicar coses, nosaltres que som uns estudiants de periodisme i comunicació creiem que és important reivindicar la ràdio universitària perquè és d'on eixiran els professionals del futur i molt sovint viuen l'arraconament i crec que és important reivindicar-les i que les universitats se les prenguen amb més seriositat i amb més fermesa. Notes de Llibertat naix en un context molt difícil i fa poc més d'un any hem estat vivint, encara ho patim, l'auge dels moviments d'extrema dreta i allà al País Valencià, com bé sabeu, portem dècades resistint contra el feixisme i este programa d'alguna forma el que vol és intentar lluitar contra aquests discursos de l'odi. Per això este guardó el volem dedicar a totes les víctimes de l'odi, però molt especialment a un jove que l'any 93 tenia 18 anys, quan un grup neonazi li clavava una navallada al cor. Per a molts és un símbol, però per a nosaltres és també la llum que ens ha guiat en esta travessia de la ràdio. Per això este premi el dediquem a Guillem Agulló i la seva família. Moltes gràcies. Visca els Països Catalans.